Durant tota aquesta setmana, el Cinema Catalunya obrirà les seves portes cada dia. Des d'aquest divendres i fins dijous que ve, les dues sales del carrer Sant Pere projectaran cada tarda dos films que han estat entre els finalistes per representar Espanya en la propera edició dels Oscars. L'estrena de la setmana s'anomena Madres Paral·leles i és ni més ni menys que l'últim treball de l'admirat Pedro Almodóvar i la seva inseparable Penélope Cruz. D'aquesta manera, el director manxec manté el seu particular idili amb el cinema Catalunya. I és que, com molt recordaran, un dels seus títols més cèlebres, Todo sobre mi madre, va servir per reobrir la sala del centre com a cinema municipal el 1999. El film d'Almodóvar compartirà cartellera durant aquesta setmana amb una de les pel·lícules més exitoses dels últims mesos. Mediterráneo narra la història de l'ONG catalana Open Arms, amb actors tan coneguts com Eduard Fernández, Dani Rovira, Anna Castillo o Sergi López. La pel·lícula dirigida per Marcel Barrena és un eficaç relat sobre una tràgica realitat que emociona i remou consciències. En el mateix sentit, es presenta el documental del mes. El proper dimecres, a les 8 del vespre, es podrà veure El retorn, la vida després de l'ISIS. En aquesta ocasió, la reusenca Alba Sotorra posa el focus en la dura realitat d'un grup de dones atrapades pel seu passat dins d'Estat Islàmic. Són les tres propostes cinematogràfiques de la històrica sala del centre de la ciutat. A través del web cinemacatalunya.cat es pot consultar tota la informació i reservar entrades online.